Les nits de cinema oriental presenten la màgia dels contes populars perses en un espectacle inspirat en els teatres d'ombres orientals. Elahe Seifomolog ha cercat històries tradicionals del seu país, Iran, per representar-les en aquest espectacle. Amb la narració d'Anna Obiols i la posada en escena amb llums, ombres i colors de Chevidom Isubi. L'essència dels 1001 dies, l'extraordinària riquesa de la tradició oral iraniana i les creacions artístiques d'Anna Obiols, Chevidom Isubi són les narracions dels contes populars perses.